Hola, enguany presentem el projecte de creació i museus, que ja fa 6 edicions que es fa, i aquest any amb el Centre Cultural del Born i la Fàbrica de Creació El Tantarantana hem creat aquest projecte i és un projecte de cocreació entre dues entitats culturals i afegint creadors artístics. En aquest cas presento l'Anna Língua, del Centre del Born, que té una exposició temporal que parla de l'educació i l'escola, i a partir d'aquest fil és on comença el projecte. Molt bé. Sí, efectivament, enguany hem inaugurat una exposició que es diu Per una educació amb llibertat, que ens explica un moment molt concret de la història de la nostra ciutat, a Barcelona, el 1908 concretament, quan l'Ajuntament aprova uns pressupostos extraordinaris per donar una empenta a tot el sistema educatiu i es posen les bases de tota una nova pedagogia que arriba fins als nostres dies, no? Tota aquesta renovació pedagògica que posa al centre de l'alumne, al centre d'atenció. I bé, a partir d'aquí vam dir que volíem explorar aquest tema de l'educació més enllà del que és l'exposició en si, d'aquest moment, sinó d'una manera molt més universal, què significa educació, què suposa l'educació i de quina manera afecta els alumnes i els éssers humans, finalment. I a partir d'aquí vam parlar amb el Tantarantana i ells ens van fer una proposta i vam treballar a partir d'aquí. Sí. Al Tantarantana, com a fàbrica de creació, treballem en diversos projectes i un que ja des del 2014 que estem treballant és el projecte El Cicló, que és un projecte de residència de companyies, som la Casa de les Companyies, i en aquest projecte estan durant 3 anys que els estem acompanyant, assessorant i donant suport a la recerca, a la producció i a l'exhibició. Una de les companyies, la companyia El Martell, dirigida i dramaturga la Laia Alsina, el 2019 van crear un espectacle que es deia El mar no cap dintre d'una capsa de sabates, que parlava una miqueta també de la reflexió de l'educació a les escoles i com es feia abans. I van considerar que era una companyia ideal perquè havia fet recerca en aquest àmbit de l'educació i les escoles i que és un tema que els interessava. El Martell és una companyia que fa recerca molt i treballa molt el tema polític, el tema de societat, i era una companyia adient. Llavors ens vam posar en contacte amb el Martell per treballar aquest projecte i hem estat com co-creant, vull dir, no simplement és fer una peça escènica, sinó que tot el procés de creació és el projecte. Vull dir, co-crear des de diverses entitats culturals, tant les arts escèniques com a centre cultural i de memòria històrica, de com podem fer aquest paral·lelisme a través d'una exposició i a través d'aquesta recerca que els creadors o d'un projecte antic podem filar. I estrenarem l'1 de juliol aquí al Born, seran 3 passis que es faran per la tarda i tothom que vingui a veure l'exposició després podrà gaudir d'aquesta peça i aquesta interpretació creativa una miqueta de la temàtica de l'exposició. I la Laia Alsina ens explicarà una miqueta com està sent aquest procés artístic per crear tota aquesta peça. Bé, jo efectivament soc la directora i dramaturga de la companyia El Martell, que és la companyia que estem portant a terme la creació d'aquesta peça, juntament amb el cantautor barceloní Montañez. I bé, és cert que, com ha dit la Maica, nosaltres som una companyia que acostumem a tractar temes de caràcter polític, que la nostra concepció respecte a la temàtica política o el teatre polític, que és el que considerem que fem, és bàsicament analitzar diferents aspectes de la nostra societat, com poden ser l'amor, l'educació, la violència, el que sigui, des d'una òptica política. Simplement vol dir intentar analitzar on són els tentacles del poder en aquests àmbits. Llavors, d'alguna manera, el plantejament tant del Born com del Tantarantana, és a dir, de fer servir
com a punt de partida aquesta exposició, més que ja l'havíem treballat, certament, el tema de l'educació, però ens semblava molt interessant perquè era una altra nova oportunitat per analitzar què vol dir l'educació en termes en clau de poder. Llavors, el punt de partida del procés bàsicament ha estat com en qualsevol procés creatiu, que ha estat conèixer o imbuir-te del material de partida, en aquest cas era l'exposició, i el que va donar la clau, d'alguna manera, del que esdevindrà la peça, és que a l'última sala de l'exposició es reprodueix escenogràficament una aula franquista i a una de les seves parets hi ha una cançó de l'Ovidi Montllor, que és l'Escola de Ribera. Veure aquesta cançó en el si de l'exposició per mi va ser una clau perquè vaig pensar que estàvem parlant d'educació però també estàvem parlant de segle XX i que potser un dels vehicles per traslladar-ho podia ser precisament la cançó d'autor, perquè la cançó d'autor, tot i que segueix i encara és viva, també és un fenomen molt vinculat al segle XX i són molts els cantautors que han tractat aquesta temàtica. Llavors, a partir d'aquí, va ser quan jo em vaig posar en contacte amb el cantautor Montañez, perquè a més ell és mestre i em semblava que era una persona superadient per dur a terme juntament amb mi aquest projecte i vam començar un procés de recerca de cançons, de cançó d'autor vinculades a l'educació, tant seves com d'altres cantautors, des de Llach a Ovidi, una mica de tot. Llavors, a partir d'aquí, vam tenir la sort de trobar una cançó o de recordar una cançó que ja coneixíem, que és la cançó del Raimon, que es diu El meu país la pluja, que diu al meu país la pluja no sap ploure, o plou poc o plou massa, si plou poc és la sequera, si plou massa és un desastre, qui portarà la pluja a escola, qui li dirà com ha de ploure, al meu país la pluja no sap ploure. Llavors, a partir d'aquest fragment, vam trobar com la clau de volta per desenvolupar tot l'espectacle. En quin sentit? Doncs que vam establir una metàfora entre la pluja i la condició humana. Perquè si és cert que la pluja és un material, un fenomen atmosfèric o format per aigua, que és un material molt dúctil, en el sentit que aquesta aigua, o l'aigua en general, pot prendre moltes formes, depèn de com es tracti, o depèn de moltes coses o de com sigui condicionada, és a dir, l'aigua pot formar part d'una pluja que no sap ploure, com la de la cançó del Raimon, o pot ser una tempesta transformadora amb capacitat per transformar la societat i transformar el món. Llavors, per tant, si assimilem l'educació a la naturalesa humana a l'aigua, la naturalesa humana també, segons com es tracti, és a dir, i segons el context, és a dir, segons com s'eduqui, també pot prendre moltes formes. Pot ser una naturalesa humana submisa, pot ser una naturalesa humana transformadora o contestatària, i segurament també això depèn de l'educació. I aquest és el plantejament del nostre espectacle. L'altra cosa que ens ha condicionat molt a l'hora de desenvolupar la peça és el propi espai. Per nosaltres, d'entrada, va ser molt important entendre que això ho anàvem a fer a un centre com aquest que tenim aquí al darrere, que per tant no era una sala convencional de teatre i per tant partir d'un plantejament escènic per sala ens semblava un plantejament erroni. Com ha condicionat això? Doncs que la proposta segurament és molt més visual del que seria un espectacle convencional de sala. És a dir, hi ha teatre de text, hi ha molt de text, però també hi ha píndoles de poesia escènica gairebé, on l'aigua és un dels elements protagonistes. I efectivament, el tercer element que conforma la tríada seria la cançó d'autor tocada i interpretada per en Montañez en directe. I aquests serien els tres elements que conformarien la peça. Llavors també plantegem un viatge, d'alguna manera, per el que ha estat l'educació al segle XX, no necessàriament cronològic, però sí que és important dir que segurament, comencem amb una cançó d'en Raimon i n'acabem amb una del Montañez, d'en Jordi, que també d'alguna manera ens recorda que aquesta lluita en l'educació pel model pedagògic no és una lluita o no és un conflicte arrelat al passat, sinó que també és un conflicte que d'alguna manera és vigent, perquè sempre, al final, el que amaga la lluita pel model pedagògic és una lluita per al model social o pel model de món que vivim. I per tant, i això encara ara,
sempre que hi ha confrontació política o lluita de classes, que hi ha sigut sempre, s'acaba intentant traslladar en un control de l'educació, que és la via, segurament, per acabar arribant en aquest model de món, que és el que volem o el que no volem. I això seria tot. Afegiu alguna cosa? Bueno, doncs seguim amb el procés aquest de creació i començarem els assajos i gaudint de formar part d'aquest projecte de principi a final i molt enriquidor per totes les entitats.